Bon Nadal, què tal, amics? Com estem? Bé, hem de fer coses diferents, tan moderns que som. Doncs tornem a felicitar el Nadal amb aquestes felicitacions tan maques que estem aquí a l'estanc del carrer Ciutadans de l'Àngel. Res d'enviar felicitacions per correu electrònic, sinó, mireu que maques, Això ens recorda la nostra joventut, d'abans. Aquí hi ha totes aquestes felicitacions de Nadal, aquí... Per correu postal podeu demanar el segell de Nadal, que sempre es fa un segell especial de Nadal. I això s'agraeix més, perquè és clar, això d'enviar felicitacions per correu electrònic és allò de reenviar, reenviar, i no té cap sentit. O sigui que bon Nadal, amb felicitacions de Nadal, per correu postal.